Com puc treure profit de la informació de la meva factura? Resum dels imports contractats i import total de la factura. Descripció de la tarifa contractada i període de facturació. Consum total de dades en megas durant el període de facturació. Fórmula per convertir megas a gigas. X megas entre 1024 és igual al total de gigas. 12.163 entre 1024 és igual a 11,87 gigas. Saber quants gigas has consumit i fer el seguiment al llarg dels mesos et permetrà saber si la tarifa que tens contractada és l'adient. Total de minuts del consum de veu. Les trucades entre línies de Som Connexió són gratuïtes. Si la tarifa contractada no s'ajusta a les teves necessitats, pots canviar-la sense cap penalització. Visita la nostra web i dissenya la tarifa que millor s'adapta a tu. somconnexió.coop